A mi sempre m'ha agradat molt més en el mercat que en el passeig, sempre. A més, en el passeig mareges més al veïnat, és molt més, fa molt més eco, els veïns també es veuen més perjudicats, així és un poc més ample i és això que és el que diu la meva companya, que està més arreplegat. Jo penso que és perquè no s'embrute, per mantenir-lo la neteja, suposo que serà per això, però total, això, si s'embruta, després feina per la gent que la neteja, penso jo. Si s'estropea, pues, se torna a arreglar. Ho paguem tots. Que hauria de tornar a fer-se en el mercat, perquè tenim un mercat preciós i no s'aprofita. No sé qui, el motiu no sé quin és. Està nou, bueno, però les coses també deuen de gastar. I jo crec que sí. Això i altres coses més que tenim que tornar a fer-se dins del mercat. A mi és sempre per mantenir tradicions en el mercat, més que en el passeig. Jo crec que sí, que molesta més perquè està molt més prop de les finques i la gent es queixa. I jo crec que dins del mercat pues sempre es disfraça un poquet més el so de la música, crec. Jo prefiro que la hagan aquí, perquè si no la festa no és el mismo. ¿Qué ventaja le ve a hacerlas en el mercado? Pues o es de toda la vida, es que llevo 15 años. Yo veo que la gente ahí se queda más rato y aquí desaparece, se van por donde les pillan, no lo sé. Home, dins del mercat ja més està la fonteta i ja que la poden, o sea, que es poden caure algú dins o algo. No, jo crec que així està bé. A sol és que molestarà els veïns, però bueno, és una nit i ja està. Mira, vaig a parlar com a president novato que de la Falla Montgrell i jo opine que haurien de fer-se en el mercat, perquè tota la vida s'ha fet en el mercat i així en el passeig és molestar amb tota gent per el tema de bixarraes, tema policia, tema pelers. Jo crec que hauríem mirar un poc més dins de nosaltres i intentar comportar-nos com persones en el mercat i fer-ho en el mercat com s'ha fet tota la vida. Jo crec que sí, i menys molest, perquè és que si no així es veïns, és que no es poden, és normal que es queixen. Jo personalment opine perquè ha costat molts diners el mercat, està molt guapet, la veritat és que està molt guapet, i jo penso que com ens desmadren així, penso que anem a fer igual ahir, però jo mire que si entre tots podem fer-ho ahir i comportar-nos com a persones civilitzades, jo crec que ahir hi hauria més la festa, perquè estem tots més concentrats en un lloc i així ens desperguem més els carrerons, ahir estaríem clavats com en els prèmits pràcticament, però és que si no ens comportem... Sí, no, més civilitzats. Més civilitzats, és que estem arribant a un punt que no pot ser, no ens comportem com a persones. I això és el que és de juís amb tota la festa en este poble. A més, és una tradició que tota la vida s'ha fet en el mercat. No sé per què ara ho han canviat el passeig. És més gran el passeig, però antes, quan anàvem al mercat, entraven fent el passacalle i entraven tots disfressats al mercat, que és el ball dels disfressos. Però ara ho faran en el passeig i entonces van disfressats per disfressar i després la porqueria que deixen en els carrers. D'arrojades, de pisades en les portes, en què fiquen vàters públics, no n'hi ha suficients. I entonces jo crec que millor està el mercat, com tota la vida ho han fet, i és millor per tots, perquè així no fan les passacalles i entren tots disfressats, com toca. A més que l'Ajuntament s'ha gastat un dineral fent una porqueria en el mercat. No deixen entrar ni que els xiquets patinen, ni que els xiquets, això, no n'hi ha posat tampoc per fer, per el piso que han ficat. Però bueno, també passa la Mare de Déu i també els ciris també embruten el piso i ho embruten tot. I després passa la màquina, com passen en tots els carrers, i poden netejar-ho perfectament igual. Jo crec que és millor en el mercat que en el passeig. Igual es poden fer, els bars igual poden obrir, perquè igual s'erigen les xiques a veure en els bars i paga amunt i paga baix. Però jo crec que és millor en el mercat. Claro, que en un policero, que en els passacalles, i entrar i entrar a la policia.